No pot ser que facis 3 canvis. No pot ser que facis 3 canvis i acabis jugant amb 8. Però no pot ser que tu vagis amb l'1-1 i restant el que restava, nosaltres sortim d'aquí amb un empat i haguéssim marxat cap a casa molt contents. I que no pot ser que els últims 8 minuts, ja no dic 15 o 20, que és a partir del 30 que hem començat a fer les substitucions, no t'aportin res. No, és que no pot ser, Si estàs defensant, doncs vinga, vés a defensar, vas a defensar l'empat, doncs va, anem a defensar l'empat. No pot ser. Aquestes 2 setmanes seran llargues i passaran coses.